Bé, bona vesprada a totes i a tots. Benvinguts i benvingudes avui, 11 d'abril, el primer acte organitzat per Dones de Picanya i pel Centre d'Estudis Locals de Picanya en commemoració del 14 d'abril, Dia de la República. Un acte on volem homenatjar també per primera vegada a totes les dones republicanes i en especial a les dones del nostre poble, les que teniu en este memorial. I quin millor escenari que este bonic memorial, inaugurat recentment i on quedaran els seus noms escrits per sempre. Avui ens acompanyen a este acte de memòria col·lectiva associacions i entitats amigues. Junt a Dones de Picanya i el Centre d'Estudis Locals, agraïm el suport i presència de l'Associació de Víctimes del Franquisme de la Fossa 126 de Paterna, la Fossa de la Terra, l'Associació Sociocultural La Gavilla Verde, també tenim per ací, Agrupació Socialista de Picanya, moltes gràcies, Grup de Danses Realenc, la Tertúlia de la Lluna i l'Associació de Divulgació Científica Agora de Ciència. Gràcies a totes i a tots per vindre i acompanyar-nos este dia que ens agradaria que s'esdevenguera una tradició any rere any. Comencem el nostre homenatge, serà breu, i preguem que prenguen la paraula en este acte. Vos els nomene ja i així després aneu passant, si voleu, en este ordre. Txelo Sánchez, en primer lloc, de Dones de Picanya, presidenta de Dones de Picanya. Alfred Ramos, president del Centre d'Estudis Locals. En tercer lloc, Maria Navarro, presidenta de l'Associació de Famílies de la Fossa 126 de Paterna. Pepe González, que també ens acompanya. Pepe Gorges Zamora, president de la Gavilla Verde. I Guillem Tortosa Soriano, tinent alcalde i en nom de Socialistes de Picanya. Per últim, realitzarem també una ofrena floral. Endavant. Bona vesprada, amics, amigues, entitats, gent coneguda, moltes cares amigues. La veritat és que per a Dones de Picanya, igual que crec jo que per al Centre d'Estudis Locals, és un goig per primera vegada estar ací i tenim com tenim un lloc on reunir-se per a fer reivindicació de tantes i tantes coses que ens agraden recordar. Fa uns mesos vam assistir a la inauguració d'este memorial tan necessari. Una escultura dedicada a picanyers i picanyeres que lluitaren per la llibertat, pels seus ideals republicans i que patiren les màximes expressions de la repressió feixista, des de les tortures, l'empresonament i fins i tot, com José Navarro Angel i Antonio Martínez Almenar, l'assassinat a sang freda a l'agost de 1940 al terrer de Paterna. Per primera vegada veíem en un llistat estos noms i la veritat és que ens va impactar. Dones de Picanya volem donar públicament les gràcies al Centre d'Estudis Locals i a l'Ajuntament per fer possible este memorial, per visibilitzar la memòria col·lectiva del nostre poble, perquè el que no se reconeix no existeix i se perd. Bàrbara Almenar Tarazona, Pilar Coll Alas, Josefa Martínez Raga, Argimira Montesa Casanova, Trinidad Zamorano Márquez. Aquestes 5 dones que acabem de nomenar i totes les que no estan ací, moltes altres patiren el terror de la dictadura franquista i visqueren en la por. Per això volem fer avui també protagonistes a totes elles, les que no estan en els llistats i varen lluitar en silenci, que això també és valentia. Per les que van afusellar els seus homes, els seus familiars, i tingueren que treballar i dur una casa endavant, en uns fills. Són les guardianes de la memòria.
les que contaren als seus fills i filles això que no es podia contar, i van ser exemple de la duresa de la repressió. Ho guardaren tot en un calaixet per a que ara, molts anys després, es puga fer la reparació i la justícia i la memòria necessària. La guerra civil, sobretot la postguerra, no s'entendria sense les dones. Aquestes dones venien de viure en una república on es va encetar el moviment feminista organitzat, que promovia grans canvis socials, l'educació escolar femenina, millores de drets laborals, derogació de lleis discriminatòries i, sobretot, el dret de les dones al sufragi universal. Tot es perdia en abril de 1939 i per a les dones, si cap, molt més. El feminisme, com a símbol de la seva consciència, s'identifica amb el color morat de la igualtat. Reivindiquem la llibertat, la sororitat i els valors que han de guiar la relació de la ciutadania amb el poder. I ara, que encara continuem treballant pel camí cap a la igualtat real, Dones de Picanya volem més que mai, avui, 11 d'abril, vespres del Dia de la República, no oblidar-nos d'elles. D'on venim? Fer-les un reconeixement que es mereixen. Per tal de recordar a les dones republicanes de Picanya, cada 14 d'abril estarem ací, vos ho prometem. Salut, pau i cultura. Bé, bona vesprada, amigues i amics de diversos col·lectius. Contundent el teu text, Txelo, en reivindicació i en record de les dones que en Picanya van sofrir la repressió i també el teu marc general que has posat. Agrair també a les entitats que ens acompanyen així en aquest acte, perquè de fet hem invitat a més col·lectius, però bueno, cada un és lliure de participar en un acte com el que tenim així a Picanya. I sobretot com la Gavilla Verde, que porta molts anys reunint-se allà en les estribacions muntanyenques del sistema ibèric en reconeixement de les persones que seguiren lluitant després de la guerra. O Maria, que ja és una companya sempre de viatge en l'Institut d'Estudis Comarcals, i va ser de les primeres que contactàrem i de les primeres que vam parlar del seu avi, no? El seu avi que va morir afusellat, com ho va dir Txelo, en 1940. I també les altres entitats, com l'Àgora, per primera vegada, i altres que ens van acompanyant. Evidentment, en Dones de Picanya han confluït moltes vegades i confluirem més perquè trobem necessari que el col·lectiu nostre del Centre d'Estudis Locals puga participar en companyia d'aquests actes de reconeixement. Ara fa ja molts anys, Genoveva Pons, una mestra que morí en l'exili i que tenia 26 anys quan va ser empresonada en companyia de les mestres picanyeres que s'han anomenat ara i no anem a tornar a repetir, estigué en la presó de dones de Pere de Galdós, on actualment és el convent de les Clarisses. Genoveva Pons estigué 3 anys, el pare també estigué tancat i ja no pogué eixir de la presó, moigué. Genoveva Pons, des de l'exili, en un llibre que es deia 3 anys de antaño, fa un record de la repressió que van patir elles, les dones, en aquesta presó de Pere de Galdós, de circunvalació, on estan les Clarisses. I deia ella, quan el fiscal em llegí els càrrecs contra mi, contra mon pare,
Després vaig entendre que aquestes mateixes acusacions que ens estaven fent és allò que en una societat democràtica s'agraïa, s'aplaudia i se reconeixia. És a dir, m'estaven castigant el fiscal general per ser interventora en unes, ara que venen les eleccions d'ací un mes, no? Per ser interventora, per ser militant en un partit polític, no? Per formar part de la seva junta directiva. Per tot això, que en una societat democràtica, després, perquè ja va morir en Venezuela en l'exili, s'agraís, se concedís, perquè tot això suposen valors democràtics en la nostra societat. I per això m'estan castigant. El mateix podrien dir les 5 dones de Picanya en les quals fem el reconeixement. I podrien dir el mateix. Se'ns va tancar en la presó, se'ns va reprimir, se'ns va llevar de la seva llocs de responsabilitat familiar, social que tenien, precisament per defensar uns valors democràtics. I cal que sí, com diu Txelo, hem de tindre en compte aquest memorial, que no és un memorial que va contra ningú, sinó que és un memorial en record, en reconeixement, que és el que es tractava de donar aquesta visibilitat que heu parlat i que sempre està oblidada, i que després suposa que en la pel·lícula que veurem de Maria Lejárraga, dirigida precisament per una dona en el centre cultural, també tornarà a aparèixer una dona sacrificada, oblidada, marginada. És el gran drama que no sols van tindre les víctimes, sinó que també doblement van tindre també les dones. Bueno, simplement agrair-vos la vostra presència i després la nostra contribució, l'oral que puguem tindre i que puguem recordar. El Centre d'Estudis Locals, ja acaba ja, porta treballant molts anys, va ser un dels primers objectius que ens marcàrem, que va ser l'objectiu de traure a la llum el passat de les persones, més de 25 noms que teniu així, que nosaltres vam estar investigant, noms de presons, noms de gent que estava en altres llocs, estic tancada, o que simplement se quedà sense treball, o que va ser afusellada, o que va ser exiliada. I aleshores continuarem aquest record, perquè pensem que una societat ha de reconèixer aquells que han construït la democràcia. Construir la democràcia és un reconeixement que estem obligats a fer-ho. I aquestes persones ho van fer en el seu temps i van donar algunes d'elles la seva vida i part, sobretot, de la seva recorregut vital. I en aquest sentit, el Centre d'Estudis Locals, junt amb els altres col·lectius que porteu treballant, hem de fer que aquest reconeixement siga present i que, sobretot, la societat democràtica actual siga reconeixedora d'un passat, que no s'oblide. És allò de 100 anys de soledat, no? No volem que hi hagi ni tan siquiera un any, sinó que volem que continue reconeixent. I per això aquest monument, obra d'un artista picanyera, María José Planell, siga recordat en el temps i no siguin oblidats. El text que un poc subratllava la societat en la qual volem. I bueno, agraïm la presència i sobretot l'ajuda i el calor, el caliu que ens doneu en aquests actes com ara. Bona vesprada. Bona vesprada i per a mi és superemotiu estar ací avui. Venint de camí estava pensant que fa molts anys, malauradament, el 7 d'abril de 1939, el meu iaio va ser detès. I si no haguera sigut detès, no haguera estat empresonat i no l'hagueren assassinat el 12 de setembre del 40, possiblement este seria el meu poble. La meva àvia va tindre que anar-se'n d'ací i jo vull avui recordar-la, per suposat, orgullosíssima, agraïdíssima per este memorial, perquè ja mai van a ser oblidats. No estaven oblidats mai, sempre es portàvem en nosaltres, però sí que varen voler invisibilitzar-los i quasi ho aconseguiren. Però nosaltres estem ací per a recordar-los i ara sempre estaran recordats en este memorial. Però sí que s'han oblidat moltes dones, les dones que feren viudes a l'assassinat als seus homes. I aquestes dones varen patir moltíssim perquè varen ser mortes en vida. Se'ls va negar qualsevol possibilitat de sobreviure en dignitat. Però elles, sense saber-ho, varen ser dones valentes
sense poder-se imaginar, pense que mai, perquè eren dones humils, dones bones, companyes dels represaliats, dels assassinats, varen criar els seus fills, és a dir, els nostres pares i mares, en uns valors i en una dignitat que jo els estaré agraïda sempre, sempre, perquè mos diferencia algo molt important del feixisme. Nosaltres no odiem, anem en la recerca de justícia i de la veritat, i això els ho devem a elles. Així que víctimes silenciades que no estan en els llistats, que no consten, però van ser milers de viudes, que feren viudes, milers de dones jovens, perquè parlem d'avis, de viudes, i sempre s'imaginem gent gran, dones jovens que feren viudes quan no els tocava, i que sempre, sempre recordarem. Així que gràcies per este acte, gràcies per posar-li nom de Bàrbara, i per organitzar, per no oblidar, i jo agraïdíssima, i sempre que compteu amb mi, així estaré com no podia ser d'una altra manera, perquè el nostre camí és este: veritat, justícia i reparació, i sobretot garanties de no repetició. Així que gràcies. Bona vesprada a tots i totes. Jo parlaré en castellà perquè no domine massa el valencià, però bueno, estic ahí en ello. Bé, agrair en primer lloc a l'organització d'Amics de la Cultura, crec que és com es diu, i també a les dones de Picanya per invitar-nos a la Gavilla Verde. Estem en representació de la Gavilla Verde, María José, que també està en les dones de Picanya, y yo mateix. Y bueno, nosotros tenemos nuestra sede social en Santa Cruz de Moya y somos una asociación nacional de memoria histórica. Y estamos en Santa Cruz de Moya porque durante los años de la posguerra fue una zona donde hubo mucho movimiento guerrillero. Los maquis, los conocidos como maquis. Allí hubo más de 7 campamentos guerrilleros y es una zona donde confluyen Aragón, Castilla y Valencia, y entonces estratégicamente era un lugar importante para los que venían de Francia. Todo el movimiento guerrillero empezó a partir del final, en la misma guerra civil ya hubo gente que se fue al monte, que se echó al monte, los del monte, pero al final de la guerra es cuando surgió ese movimiento, y sobre todo en el año 44 con la Operación Reconquista, que se intentó, una vez vencidos a los nazis en Europa, se intentó hacer una penetración de guerrilleros, de unidades guerrilleras que estaban al otro lado de la frontera con Francia, y entonces intentaron hacer capital de la República Viella, y a partir de ahí ir reconquistando. Por eso lo llamaron Operación Reconquista. Todo esto falló por distintos motivos que ahora no vienen al caso, y bueno, nosotros desde la Gavilla Verde y desde el año 2000 estamos intentando recuperar la memoria de esta gente. Guerrilleros y guerrilleras, también hubo guerrilleras. Hay que dejar claro que los historiadores nos han dicho que los guerrilleros eran los que estaban en el monte, en algunos casos acompañadas de algunas guerrilleras, pero que el papel de la mujer que se dedicó al tema de la guerrilla, estuvo más bien en los llanos, en los pueblos, para suministrar pues, alimentación, ropa, medicación, etc. Había distintos pueblos alrededor, distintas zonas donde podían ir a suministrarse los guerrilleros que bajaban de las montañas, y bueno, de alguna manera el papel de la mujer fue, algunos no lo consideran importante, pero fue importantísimo. Sin el papel de las mujeres, de los guerrilleros y de afines a los guerrilleros, el monte no se habría podido mantener, los guerrilleros no se habrían podido mantener en el monte. Entonces, bueno, pues hemos organizado jornadas de estudio desde el año 2000 del movimiento guerrillero. Todos los años hacemos el homenaje a los guerrilleros porque ellos mismos, los sobrevivientes que vinieron a nuestras jornadas en el año 2000 y anteriormente, en el año 89,
pues ellos quisieron que el monumento a los guerrilleros estuviera en Santa Cruz de Moya porque hubo un campamento, que fue el campamento principal de la agrupación guerrillera de Levante y Aragón, que estuvo en uno de los montes de Santa Cruz de Moya, en Cerro Moreno, y que fue asaltado por las fuerzas represivas de la dictadura franquista el 7 de noviembre de 1949. Esto supuso pues, un golpe muy fuerte porque murieron 12 guerrilleros, 11 guerrilleros de los 12 que había. Y con esto supuso el inicio del final de la guerrilla. En conmemoración de ellos, sus compañeros sobrevivientes, cuando vinieron en el año 89 a Santa Cruz de Moya, decidieron que ahí se levantaría el monumento que querían que estuviera para siempre, para el recuerdo de todos. Y entonces, bueno, pues esa es la labor que estamos haciendo durante todos estos años. Aprovecho la ocasión que me han brindado Chelo y Alfred para invitaros a que vengáis al homenaje, que siempre es el primer domingo de octubre, y si queréis también a las jornadas los días anteriores, y que sepáis que tenéis toda la colaboración nuestra de la Gavilla para continuar en estos homenajes tan importantes. Nunca será suficiente lo que se haga porque el silencio ha durado demasiados años y ahora pues ya está un poquito saliendo a la luz todas estas historias que contabais y que vamos conociendo. Por lo tanto, tenemos que seguir en esa línea. España es un país raro para esta situación en la que estamos. Tendríamos que pensar más allá de la política en sí y pensar que estos son derechos humanos universales y que debemos de zanjar ya este tema. Ha durado demasiado tiempo ese silencio. Y nada más, agradeceros a todos vuestra presencia aquí y que haya muchos más homenajes como este en este sitio tan chulo que se ha preparado para homenajear a las víctimas, mujeres y hombres también de Picaña. Muchísimas gracias. Bueno, bona vesprada a tots i a totes. Primer lloc agrair al Centre d'Estudis Locals i a Dones de Picanya l'organització de l'acte i a tots els col·lectius que esteu així presents. Com ja han recordat, el passat 9 d'octubre va ser quan va ser inaugurat aquest monolit en record de les víctimes de la violència i de la repressió entre l'any 39 i el 48 al nostre poble. La culminació d'un treball d'investigació que el Centre d'Estudis Locals ja portava fent des de feia uns anys i que amb l'aportació artística de Maria Josep Planeix, veïna així del poble, doncs hem donat com a resultat d'esta peça que tenim aquí darrere d'homenatge a unes persones d'enorme humanitat que van treballar pel bé comú en temps molt complicats i que van acabar per pagar un preu molt alt. Era de justícia aquest reconeixement per part del poble i novament volem agrair a les famílies de totes les persones homenatjades que com nosaltres entengueren el memorial com un reconeixement i també com un acte de convivència, de pau i de rebuig a qualsevol tipus de violència. Un fet que en els temps que vivim és especialment important. Des de l'Ajuntament creiem fonamental entendre el paper de suport a persones i institucions que s'esforcen per esbrinar, per recollir, per classificar, per restaurar, per mantenir i posar a la nostra disposició tot un patrimoni històric de valor incalculable i que tenim l'obligació de recuperar i de transmetre. Una voluntat que naix de la necessitat de valoritzar i establir el necessari lligam entre el patrimoni, la cultura i la memòria. La memòria és fonamental, no és cap accessori moral per a donar bona imatge. La memòria es projecta sobre el present i el futur per a reforçar els valors que ens són propis i el sentit de pertinença. Per això és tan important que seguim afrontant el repte assumint que encara queden coses per fer, és evident, de seguir aprofundint en el coneixement de la nostra història com a eina que ens ajuda a entendre millor
el present i a dimensionar-nos com a poble. Com diu la sociòloga i escriptora alemanya Geraldine Schwarz, a la qual cite, assumir el passat és impossible sense un pas essencial: adoptar la perspectiva de la víctima, de tota víctima. Sense assumir tota responsabilitat del passat, cap reconciliació no és duradora, cap pau és sòlida i cap passat no s'expia. Perquè el manteniment d'una història reprimida té un efecte boomerang que torna en forma de tensions col·lectives i societats dividides. L'escenari somiat per a l'ascens del populisme i de l'extremisme. Són reflexions necessàries per entendre el paper de la memòria des d'una perspectiva de maduresa democràtica d'un país i de la seva societat. Memòria, dignitat i reparació política i social del conjunt de les víctimes. Ho diu, de fet, la pròpia llei de memòria democràtica clarament i no s'haurà de repetir-ho. Cal fomentar un discurs comú basat en la defensa de la pau, el pluralisme i la condemna de tota forma de totalitarisme polític. Una llei que vela pel reconeixement del conjunt de les víctimes, per més que la dictadura les utilitzara amb criteri fanàtic per criminalitzar els qui van defensar la república i la legitimitat democràtica. Per això, són també actes com el d'avui, actes de justícia plenament legítima i políticament indispensables per continuar amb la dignificació i la rehabilitació de tots els que van patir la persecució durant i, sobretot, després de la guerra una vegada ja instaurada la dictadura franquista. Amb la voluntat ferma de donar compte a la necessitat històrica de justícia, veritat i reparació com a eixos de present que puguen garantir el futur i reforçar els valors democràtics que cimenten la nostra societat. Moltes gràcies i podeu seguir comptant amb nosaltres per a tots aquests actes de memòria i per a seguir sense oblidar. Moltes gràcies. Gràcies a totes i a tots. Per últim, realitzarem una ofrena floral en este preciós memorial als compassos de la Moixeranga, de mà de Vicent i de Jesús. I per nosaltres, de part de Dones de Picanya i del Centre d'Estudis Locals, ha sigut un orgull retre homenatge a aquestes dones, este merescut homenatge a aquestes dones del memorial. Tenim la necessitat de fer-ho i bé, pensem que pot esdevenir una tradició, com hem dit abans. A continuació, vos convidem a totes i a tots a acabar la jornada en el Centre Cultural, on projectarem el documental A las mujeres de España, de María Lejárraga, dirigit per Laura Hoffman i nominada als Premis Goya d'enguany 2023. Gràcies per la vostra presència, salut i república.